Em dic Manel Navarro Rovira i estic cursant el grau en Gestió de la Societat Digital. Em dic Paula Rosado. Bé, soc el Marc Vilaseca Buxader. Em dic Aina Soler i estic estudiant el nou grau de Gestió de la Societat Digital. No hi havia cap grau similar i realment és una novetat que dius, és que fa falta. A nivell professional espero tenir un coneixement més extens de totes les aplicacions tecnològiques que hi ha per a les diferents empreses i com aquestes poden fer aquestes organitzacions més eficients. A les classes trobem moltes eines tecnològiques, pissarres digitals, que això el que ens permeten és fer l'ensenyament molt més àgil, molt més fàcil. No et trobes que som 80 persones a classe com em trobava l'any passat, som 12, com atenció molt més personalitzada. Són continguts que estan molt pròxims a les necessitats reals de les empreses. Llavors, la carrera ja està molt enfocada a professionalitzar-nos en el que ens trobarem l'any demà. Les simulacions en les que es fan aquí, com tot molt més portat a la pràctica que no pas tot tan teòric. El que s'aprèn i les habilitats que estem adquirint són molt bones pel món laboral i a més les sortides que té són diverses i molt prometedores i engrescadores.